tothom, som els nens i nenes de l'escola l'Estel i estem fent segon de primària i som la classe de l'espai. Com ens agrada molt la ciència i investigar, la nostra mestra ens ha fet uns carnets de científics. Durant tot el primer trimestre hem estat investigant què passa fora del nostre planeta i més concretament la llum del Sol. Ens hem plantejat moltes preguntes, però aquest ha estat el punt de partida del nostre projecte. Com és possible que la llum estigui tan lluny? Com és de potent la llum solar? En primer lloc, havíem de saber situar el nostre planeta Terra respecte al Sol. I per això es vam llegir molts llibres per conèixer que estem dins de la Via Làctia i que la Terra ocupa la tercera posició en l'òrbita i que té un satèl·lit que és la Lluna. Si el Sol està tan apartat de la Terra, com és que ens arriba la seva llum i la seva escalfor? Volíem saber més coses del Sol i vam descobrir que el seu nucli estava a una temperatura de 15 milions de graus centígrads i ens imaginàvem que era molt, però necessitàvem comparar-ho amb alguna dada que coneixéssim bé, la nostra temperatura. Ens van posar el termòmetre i la majoria dels nens i les nenes de la classe estaven entre 35 i 36 graus. Vam col·locar els nombres uns sota els altres i vam poder comprovar que la temperatura del Sol estava molt i molt més calent que la del nostre cos, perquè hi havia més números dels que coneixíem, les unitats, les desenes i les centenes. A més, quan estem malalts i tenim febre, el nostre cos augmenta de temperatura fins als 39 graus o 40 graus. No passem de les desenes i estem suant i la pell ens crema. Ara sí que ens podem imaginar ara lo calent que està el Sol i per tant saber que té moltíssima energia. Aquesta energia que té el Sol fa que projecti l'espai i que arribi als seus planetes segons giren a l'òrbita. La Terra té una capa que es diu atmosfera que es protegeix de rajos solars, tot i que sabem que hem d'anar en compte. No podem mai mirar el Sol directament perquè ens podria fer mal. Per això ens calen les ulleres espacials o un telescopi amb filtre o bé si no tenim res de tot això. Vam confeccionar un sistema senzill que el Sol amb una capsa de sabates. En aquest moment del projecte sabíem que la llum del Sol és molt bona i necessària per tots, però alhora hem d'anar en compte perquè és molt forta. Ara ens plantejàvem una nova pregunta. Per què no sempre ens arriba la llum del Sol? Tots sabíem explicar que per la nit tot estava fosc i només teníem la llum de la lluna. Però on se'n va el Sol? Per què la llum de la lluna no és tan potent com la del Sol? Estudiant el sistema solar, vam veure que estava en constant moviment. Tant la Lluna com la Terra hem descobert que la Terra Lluna té dos moviments, la seva òrbita el·líptica i el de rotació. El moviment de rotació és el que ens afecta per el dia i la nit, ja que la Terra triga 24 hores en donar la volta. Per entendre aquests moviments ens van agrupar de 3 en 3 per comprovar quan la llum del Sol il·lumina la Terra i es fa de dia. Ara us posem un vídeo perquè veieu com ho vam fer. Hola, jo soc el Sol que il·lumina la Terra. Hola, jo soc la Terra que tinc dos moviments. Primer moviment, rotació sobre mi mateix. Segon moviment, girar sobre el costat del Sol. Hola, jo soc la Lluna. Soc el satèl·lit de la Terra i giro al voltant de la Terra. La Terra tarda 24 hores en donar la volta, sí.
mateixa. La Terra dura un any en donar una volta sencera al Sol. Ara ja tenim clar que el Sol no s'amaga, sinó que la Terra gira i deixa d'estar il·luminada pel Sol, però tenint tanta energia és capaç de donar llum a la Lluna. La lluna no brilla ni té llum pròpia, sinó que quan el sol li passa per darrere, reflecteix la seva llum sobre la Terra i fa que no sempre la veiem de la mateixa manera. Hem après 4 fases: lluna nova, lluna creixent, lluna minvant, lluna nova. Ara ja havíem comprovat com ens arriba la llum del sol a la Terra. Però i el sol, gira o no? Teníem un nou dubte i calia fer la comprovació, però com ho havíem de fer? Ara és necessari observar la llum del sol en un mateix lloc. La mestra ens va fer una graella d'observació on ens tornàvem per baixar al pati a veure el sol a partir de la seva ombra. Cada dia a la mateixa hora i en el mateix lloc passant la fusteta que ens va preparar la Carmeta i marcaven el punt on feia l'ombra. Al sol vam poder comprovar que el sol canvia de posició. Comprovar tot el moviment del sistema solar es va fer gràcies a pensar que la lluna i el sol jugaven a perseguir-se, però mai arriben a trobar-se. Quan ja havien aclarit, van llegir l'anunci que el dia 20 de març hi hauria un eclipsi solar. Què era això? No havien dit que el sol i la lluna no estaven mai. Van convidar a un científic expert a qui li podien fer moltes preguntes. L'eclipsi es crea quan la lluna i el sol i la Terra queden alineats i tot que la lluna amb el seu cos opac no li deixa passar la llum i des de la Terra veiem una ombra i hem fet un seguiment i ens mostrem el resultat. L'eclipsi solar ens donava a entendre que qualsevol cos opac projectaria una ombra. Doncs un dia ben assolellat vam anar al pati amb diferents materials opacs, translúcids i transparents per tal de comprovar si la llum passava o no. I efectivament, en el cas dels cossos opacs, la llum xocava i reflectia una ombra negra. Fins aquí un breu resum de molts dies de fer-nos preguntes i investigacions. Estudiar la llum del sol ens ha permès aprendre moltes coses més que no tenim temps d'explicar, com que la llum del sol realment no és blanca, que és necessària per la vida. De fet, encara ens queden moltes coses per aprendre. Esperem que us hagi agradat. Gràcies.